és una pilota a l'interior de l'àrea per Cucu. Cucu xuta, xuta contra el terra. Sí. La pilota que anava a porteria, l'àrbitre assenyala penal. Penal! Assenyala penal! Penal! Assenyala penal! Penal! A 15 minuts pel final del partit, l'àrbitre que assenyala penal a favor d'Andorra. Alaez, el dorsal 14, assumeix la responsabilitat des dels 11 metres. L'àrbitre que acaba d'endreçar els jugadors que estan atents al rebuig. Xiula, Alaez, que sospira, agafa passes, va cap a la pilota de cama dreta. Gol, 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 gol. Penal que ha anat pràcticament a l'escaire, Sergi, amb decisió, amb contundència, amb força, amb potència i amb col·locació. Ha marcat Jordi Alaez el penal. Andorra que marca el minut 77 i que ara farà els canvis. 1-0, marca Alaez, transforma des dels 11 metres. Compte el rebuig de Xus Rubio, que acaba a gol, a gol! Quin gol ha fet Xus! Quin gol ha fet Xus! Quin gol ha fet Xus! Des de camp propi, rebutjant la pilota, veient el porter avançat i enviant-li un obús, una vaselina, un xut imparable que ha fet inútil l'estirada de Bújel. Golàs de Xus Rubio, dèiem, el lateral més ofensiu que mai. Quin gol de Xus Rubio des de camp propi! No li ha tremolat el peu i ha enviat des de camp propi al límit del terreny de joc un golàs imparable des de mig camp. Volia ser un rebuig, però ha estat, Sergi, el gol de la jornada.